Estimats Reis Mags, aquest any m'he portat molt bé. He compartit les joguines amb el meu germà. He ajudat a fer les tasques de casa. He sigut molt obedient. He reciclat per a no embrutar el planeta. M'agradaria que em portessin moltes joguines. No cal que vingueu carregats. Aquí al Maresme trobareu regals per a petits i grans. Fins aviat. A sopar! Els números de la botiga no van gaire bé. Doncs al restaurant les reserves han caigut en picat. Jo ja tinc ganes de tornar a l'institut. Ara vinc. Molta lluïna no. Una lluïna. Salut i molta feina per a tothom. Mare, si us plau, m'expliques un conte? Esclar, bonica, estira't davant del foc. Hi havia una vegada, en un país de l'Orient, tres reis que es deien Melcior, Gaspar i Baltasar. Una nit van veure una estrella que brillava molt i van decidir seguir-la. I després de travessar muntanyes, boscos i deserts, van arribar a Belém i van donar al nen tot de regals que li havien portat de la seva terra. Mami, mami, desperta! Oh, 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 oh! Oh, quin arbre! Que maco l'han decorat! Aquests són els últims regals de la nit. Ara ja podem pensar on anirem de vacances. Gaudiu del Maresme i que tingueu un bon 2021. Heu sentit què és allò que ha caigut? Estima sense mesura i descobriràs per què el Maresme som de mar i de món. Bona nit. Bona nit, en què el puc ajudar? Necessitem tres habitacions. Quant de temps estaran amb nosaltres? Ens quedarem una llarga temporada. Volem fer moltes coses. Perfecte, serà un plaer acollir-los. Em podrien indicar els seus noms, sisplau? Melcior, Gaspar i Baltasar. Ah, per cert, necessitarem un espai ampli pels nostres camells. Cap problema. Il·lusiona't al Maresme. Un regal per a petits i grans. A tots els infants, passats, presents i futurs. No perdeu mai la il·lusió. Normalitat, bars, restaurants i comerços reprenen l'activitat amb el millor somriure.